Jaume Arnella ha pujat un any més a l'escenari del Tradicionarius, el festival que ell mateix va ajudar a fundar. Ho va fer al gener i dijous hi va tornar amb més emotivitat que en altres ocasions. Arnella es va envoltar de desenes d'amics en un concert molt especial, els dels 80 anys que celebrarà el 5 de maig. Al principi, ball d'homenatge dedicat al romancer establert a Santa Eulàlia, seguit d'una actuació que va recordar el desaparegut Joan Soler i Amigó, un especialista en cultura popular que tan bon tàndem van realitzar amb Jaume Arnella. Després, uns moments íntims en ocasions, descarats en altres, amb cançons d'un repertori amplíssim que no es van perdre els inseparables Ferran Martínez, Toni Uro i Rafael Sala. En el concert dels 80 anys d'Arnella, el seu estimadíssim Cap de Gràcia, amb pastís inclòs, no hi va faltar ningú. És que em sembla que tinc el telèfon de tots. És fantàstic. I gent de, mira, de l'Espluga de Francolí han vingut ara, uns pastissers, i m'ha portat 80 bombons. Diu, oh, bueno, és impossible això de pair. No els 80 bombons, sinó l'emoció que genera tot això. Era avui una rosa, i un dia se la va fer. Ella tenia una rosa de paper. Poc abans de l'inici del concert, el periodista Ferran Riera va presentar la biografia Jaume Arnella, artesà de cançons, que ha dedicat al romancer. Per Riera, Arnella és un músic indispensable que ha marcat la cultura popular catalana dels darrers 50 anys, de forma constant i des de diversos fronts. Tant des de grups de ball, com actuant de forma solista, com contribuint a la creació de festivals com el Tradicionarius, o inclús contribuint a la creació del grup de folk, bueno, en fi, crec que és la persona que identifica més l'evolució de la música d'arrel a Catalunya en els últims 60 anys. El concert del 80è aniversari de Jaume Arnella no es va acabar sobre l'escenari. En acabat, la música es va traslladar al bar del Tradicionarius, on generacions més joves també van treure els seus instruments per recordar cançons que Arnella ha fet tan conegudes, com aquestes Rondes del Vi. Visca en Jaume, visca la cultura popular, però amb majúscules, de debò.